Hola, bon dia, som del Ferran Casablanques. I avui hem vingut a l'Estruc per entrevistar els... Los Muñecos. Hola. Què tal? Com va? Ella és la Sara Anglada. I ell és el Miquel Fiol. I junts som... Los Muñecos. D'on surt el nom dels Muñecos? El nom dels Muñecos... Els Muñecos no surten. Perquè tenen tanta feina que no tenen temps de sortir. No, a veure, compte, compte... D'on sortim? Pues nosaltres ens hem conèixer fent un espectacle junts, amb una altra companyia. El 2007. El 2007. I fèiem molta cosa junts i teníem una escena que fèiem de titelles. I, hòstia, que parecéis muñeco, parecéis muñeco. I nos quedamos con los muñecos. Des de petit, quina és la vostra formació? Mira, jo vaig començar ballant hip-hop als 16 anys. I a partir d'allà vaig decidir formar-me més professionalment, estudiant clàssic, contemporani, improvisació, cant i teatre també. I a partir d'allà, a currar. I tu? Jo vaig començar fent ballet des dels 6 anys, al col·le i a les escoles que hi havia a prop de casa. I després, com que era molt fan dels musicals, jo el que volia era ballar, tipus musical. Llavors vaig entrar a l'Institut del Teatre, però a l'entrar allà vaig descobrir la part de gest, que és més acrobàcia, pantomima, i vaig fer la carrera d'interpretació a l'Institut. I després m'he seguit formant amb dansa contemporani, amb impro, amb dansa buto, i m'he convertit en una muñeca. Interpreteu o sentiu? Jo sento, ell interpreta. És que ens hem de repartir la feina. Sí. Jo el sento i ella interpreta. Jo el sento i ell m'interpreta. Jo la interpreto i no sé què sento. Jo, mira, quan et sento, me sento. Tia. Me sento superbé. Ho sento molt. No passa res. M'interpretes o no? Vosaltres a l'Estruc, què feu? Doncs estem de residència de creació. O sigui, estem preparant un nou espectacle que estrenarem el 2019. Llavors ens han cedit aquí dues setmanes de creació i ara estem entrant al teatre perquè farem una setmana de residència tècnica, és a dir, amb tots els focus, el so, un espai semblant a un teatre. Llavors fem com la preparació per ja fer-ho en un teatre. El dissabte, dia 7, que és aquest proper dissabte, a les 9 de la nit, gratuït, fem una mostra del procés, o sigui, del moment en què estem de creació, el que hem anat investigant i trobant ho posarem un poc a disposició per la gent que vingui i després farem com a un col·loqui també per saber, ens interessa molt en el moment que estem.